Bueno, molt bon dia a tots. Gràcies en primer lloc també a l'escola per ajudar-nos a organitzar de nou aquesta segona sessió sobre aquesta eina del sobre digital. La sessió té dues parts diferenciades. Una primera de caràcter diguem, més teòric, on el que volem doncs, és donar-vos unes pinzellades del que són les obligacions jurídiques que estableix la llei en matèria d'ús de mitjans electrònics, d'obligatorietat d'ús de mitjans electrònics, obligatorietat d'ús i imposició d'obligacions tant pels òrgans de contractació com per les pròpies eines de licita o de licitació electrònica que les diferents administracions en el seu cas construeixin. Un cop fet aquesta primera diguem, part més jurídica i més teòrica, farem el descans pel cafè, sempre necessari, i llavors a la segona part de la jornada ja veurem el que és pròpiament l'eina. La part de l'eina explicarà l'Araceli Roca, que és la responsable de solucions de contractació del Departament de la Vicepresidència, de l'àrea TIC, del Departament de la Vicepresidència. I aquesta primera part més jurídica i més de requeriments i de coses a tenir en compte en plecs, etc., doncs la faré jo, que sóc la cap d'àrea d'assessorament i d'informes de la Junta Consultiva. Per tant, fem aquesta primera part. Un altre esment que volíem fer és hem pensat que potser les preguntes és millor fer-les totes al final de la sessió, perquè hi haurà probablement moltes coses o dubtes possiblement que es suscitin amb aquesta primera part, que és possible que amb la segona s'acabin resolent. En tot cas, com que al final de la sessió tindreu la visió global tant del que és la teoria com el que és la posada en pràctica que hem dissenyat, que hem construït i que haureu d'utilitzar, doncs, bueno, amb aquesta visió pensem que és millor fer totes les consultes al final. Per tant, comencem ja amb aquesta primera part més teòrica, com us deia, partint, com no pot ser d'una altra manera, en matèria de contractació pública, partint de la directiva, sempre. És el nostre punt de referència. La directiva, que com sabeu és de l'any 2014, va entrar en vigor el 18 d'abril de 2014, s'havia d'haver transposat el 18 d'abril de 2016, fa quasi 2 anys, Doncs, fent referència a aquesta simplificació que comentava ara la directora en la presentació, aquesta eficiència, aquesta transparència, aquesta, en definitiva, millor participació o possibilitat de participació dels licitadors en els procediments de contractació pública, doncs, fent referència a tots aquests avantatges que comporten l'ús dels mitjans electrònics, doncs, establia ja l'obligatorietat de que en tots els procediments de contractació pública, tots els mitjans de comunicació, i diu la directiva, inclosa el que és la recepció i la tramesa d'ofertes, es fessin utilitzant mitjans electrònics. La directiva establia també una vacatio legis, un període transitori, que l'Estat espanyol va adoptar de manera tàcita, per dir-ho d'alguna manera, ja que la directiva deia que els estats membres podien posposar aquesta obligatorietat a 18 d'octubre de 2018. Per tant, 2 anys i mig després de finalitzat el termini de transposició. Com que a nivell estatal no teníem llei, doncs, lògicament aquesta obligació no hi era encara, aquesta obligació d'ús de mitjans electrònics, no teníem la directiva transposada. I com sabeu ara, la llei 9/2017, que entrarà en vigor, com bé dèiem, el divendres de la setmana vinent, doncs, el que fa és recollir aquesta mateixa obligatorietat i avança una mica, no és que avanci l'obligatorietat, sinó que escurça el període màxim, diguem, de període d'adaptació que ens havia donat la directiva, que era octubre de 2018. Per tant, l'obligació la tenim ara, obligació d'ús de mitjans electrònics, la tenim ara a partir del divendres de la setmana vinent.
Veiem en la, en la, en la llei de contractes que si bé es fan fent referències puntuals, moltes vegades acompanyades encara dels documents en paper, no és fins a les disposicions addicionals, concretament la quinzena, que no s'estableix l'obligatorietat d'ús de mitjans electrònics en els procediments de contractació pública. És a dir, si un mira la llei sense mirar les disposicions addicionals, fa referència a documents, fa referència a sobres, té una terminologia i una relació molt similar pel que fa doncs, a ofertes a la que tenia la norma precedent. I com deia, doncs, fins que no s'arriba a aquesta disposició addicional no s'estableix aquesta obligació. Aquesta disposició addicional quinzena estableix una doble obligació. L'obligació, per un costat, de fer servir mitjans electrònics en totes les notificacions i comunicacions que es facin dins dels procediments de contractació pública. Per tant, m'avanço ja en dir que això és l'obligatorietat de l'ús del Notum, que ja fa temps que està disponible i, de fet, fa temps també que està, bueno, està integrat amb la plataforma de serveis de contractació pública i està a disposició des de fa temps. I d'altra banda, estableix aquesta obligatorietat que sí és més novedosa, que és l'obligatorietat de presentar les ofertes per mitjans electrònics. Aquesta obligatorietat, el que sí que estableix la llei també són determinades excepcions taxades, és a dir, l'obligatorietat de presentar les ofertes per mitjans electrònics no és potestativa ni de les empreses ni dels òrgans de contractació d'exigir-la, perquè la disposició addicional configura aquesta obligatorietat com una obligatorietat dels òrgans de contractació d'exigir aquesta presentació per aquests mitjans, doncs ella no ho fa de manera potestativa, sinó que és imperativa. Llavors, estableix determinades excepcions, la majoria vinculades a una qüestió de no disposar, de tractar-se de procediments específics en què requereixin doncs, programari o especificacions tècniques que no siguin d'ús general, i en aquests casos és uns dels que s'acceptua l'obligació d'exigir mitjans electrònics. Altra excepció, per exemple, quan la requereixin doncs, escales o quan models de físics, suports físics, models que s'hagin de presentar, doncs lògicament en aquest cas es preveu l'excepció. També es preveu l'excepció en el cas de que degut a diguem a no utilitza la paraula atacs informàtics, però sí que diu en moments en què la seguretat de la pròpia eina de licitació electrònica doncs es vegi qüestionada, doncs en aquests casos també excepcionalment es permetrà l'ús del paper. I jo diria que aquestes eren les excepcions. Llavors, important tenir en compte que si no es fa ús de mitjans electrònics, o sigui, si no exigiu l'obligatorietat de que us presentin les ofertes per mitjans electrònics, heu de fer-ho constar en un informe específic fent constar les raons per les quals no s'ha exigit en aquella licitació l'ús de mitjans electrònics. Entenc que aquest informe, aquestes raons, han de ser raons de les que us acabo d'exposar, les recollides en les excepcions, que la pròpia disposició addicional conté. Aquesta mateixa disposició addicional quinzena també estableix l'obligació dels òrgans de contractació. Veieu que són disposicions, veureu que són disposicions que van establint obligacions tant pels òrgans de contractació com pel que són els sistemes informàtics de tramesa electrònica d'ofertes. En aquest cas, com a obligació dels òrgans de contractació, s'estableix que heu de vetllar perquè en totes les comunicacions i intercanvis d'informació emmagatzemats també i custòdia d'informació es preservin la integritat, la confidencialitat i el secret de les ofertes. Aquí volia comentar dos aspectes. D'acord. Dos aspectes volia comentar.
El primer d'ells és que, com veieu, es configura com una obligació dels òrgans de contractació, però és una obligació que, per una part, diguem, el compliment o la garantia ja ens la dona l'eina del sobre digital, que és aquesta primera part de vetllar perquè en les comunicacions i els intercanvis d'informació doncs, es garanteixi aquesta integritat, aquesta confidencialitat i aquest secret. Això ho garanteix la pròpia eina, per tant, l'òrgan de contractació ja compleix a través, fent ús de la pròpia eina. Faig un parèntesis, aquesta obligació, per cert, no és nova. També en el món paper la llei establia l'obligació dels òrgans de contractació de vetllar per aquesta integritat, etc. I ja era una obligació que teníeu tots els òrgans de contractació. La diferència és que ara a l'eina de sobre digital doncs, aquesta part us l'ajuda a garantir. L'altra part, que és l'emmagatzemat i la qüestió de la informació, aquesta part no queda coberta per l'eina de sobre digital. L'eina sobre digital no és un repositori de documentació, sinó que, com veureu després amb l'explicació de l'Araceli, té tres fases, però finalitza, diguem, l'ús de l'aplicació del sobre digital finalitza en el moment en què, diguem, el contracte és adjudicat, d'acord? Finalitza amb l'obertura de les ofertes. Per tant, l'emmagatzemat de la documentació i aquesta qüestió de la documentació doncs s'ha de fer, lògicament, també per mitjans electrònics, però fora de l'eina de sobre digital. Una altra obligació que estableix la llei és que tota la informació que requereixin les empreses i les especificacions tècniques necessàries perquè puguin participar en les licitacions doncs que estiguin a disposició, que es posin a disposició de totes les parts interessades en les licitacions. Aquesta obligació es dona compliment també amb la pròpia eina i amb la posada a disposició per part dels interessats d'un document d'especificacions tècniques que està penjat a la plataforma al front office de la plataforma de serveis de contractació de la Generalitat, també ara accessible a través de la pàgina web de la Junta. És un document que després l'Araceli comentarà amb totes aquestes especificacions tècniques que lògicament compleixen els requisits de ser no discriminatoris, conforme estan desoberts, etc. No se sent bé? Molt bé, doncs aquest document, per tant, dintre de l'apartat de materials de suport que veurem més endavant que tenen totes les empreses, doncs està també aquest document amb les especificacions tècniques perquè ja sàpiguen què requereixen per participar en una licitació utilitzant l'eina sobre digital. Una altra obligació que estableix aquesta disposició addicional, ja la setzena, és que els programes i les aplicacions, en aquest cas l'aplicació informàtica del sobre digital, siguin d'ampli ús, fàcil accés i no discriminatoris, requisits aquests que lògicament el sobre digital compleix. La facilitat d'accés després la comentarem. Ha comentat ja la directora que és una eina web, que per tant s'accedeix doncs, a través de la web, a través concretament de la web del front office de la plataforma de serveis de contractació, i que es posa a disposició dels interessats per part de l'òrgan de contractació. La llei dona una alternativa a una altra. En aquest cas, el que s'ha fet en l'àmbit de Catalunya, tant de la Generalitat com també per a les entitats locals, és posar aquesta eina a disposició de tots els òrgans de contractació i de totes les empreses. Pel que fa el que és el sistema de comunicació i d'intercanvi i emmagatzemament d'informació, es recull una obligació similar a la que hem comentat anteriorment, de que els òrgans de contractació heu de vetllar per garantir doncs, la integritat, la confidencialitat i el secret, doncs, també aquesta mateixa obligació la tenen el que són les eines, els sistemes de comunicació i d'emmagatzematge d'informació. L'emmagatzematge, com he dit, queda al marge del sobre digital, però els sistemes de comunicació i l'intercanvi doncs, garanteix, d'una banda, l'eina sobre digital garanteix la integritat, veurem després
doncs que les ofertes es trameten xifrades, que es custodien en una caixa forta, que no és accessible fins al moment de la data i hora d'obertura, que per tant queda garantit doncs la integritat, la no manipulació de les ofertes. També que els òrgans competents en la data assenyalada, que només els òrgans competents en la data assenyalada puguin tenir accés, això també es garanteix doncs, a través de la pròpia configuració de la mesa, de les persones custòdies, que veurem que són les que després permetran obrir aquesta caixa forta per, electrònica, per possibilitar l'accés a les ofertes. I aquesta altra obligació de garantir que en cas d'infracció de la prohibició d'accés, doncs que aquests intents de violació que quedin degudament registrats. També l'eina doncs, té mecanismes, alertes, per posar en alerta doncs, aquests intents. L'eina els sistemes d'intercanvi d'oferta, concretament el sobre digital, diu la llei també que han d'oferir prou seguretat davant els virus informàtics. El tema dels virus informàtics, després també comentarem quan parlem una mica dels plecs, és un tema lògicament important a tenir en compte pels possibles efectes que pot tenir la presència de documents amb virus. L'eina ofereix prou seguretat davant dels virus informàtics des del moment que és segura i que garanteix que cap dels documents que les empreses ens presentin s'infectaran amb virus estan a dintre de l'eina. El que l'eina fa un cop rebudes les ofertes és totes, abans de ser obertes, passen per l'antivirus corporatiu de la Generalitat. El dubte que pot suscitar o el problema que poden suscitar els virus informàtics doncs són en els casos en què les ofertes arribin ja infectades de l'ordinador de l'empresa proveïdora. En aquests casos caldrà regular en plecs i caldrà veure quines conseqüències ha de tenir aquella infecció. El que és clar és que en els dispositius de la Generalitat o de les entitats locals no es poden obrir documents amb virus. Per tant, caldrà veure les conseqüències jurídiques d'allò en funció de quin document estem parlant, que és el que no es pot accedir, el que és inaccessible per justament tenir un virus. Però en tot cas, això era un matís a tenir en compte de cara a plecs i de cara a possibles situacions conflictives que ens trobarem de ben segur amb les licitacions, amb alguna, però bueno, que en tot cas el que és l'obligació de l'eina de garantir la seguretat front als virus informàtics doncs sí queda garantida. També estableix la disposició addicional 16a de la llei que les aplicacions que s'utilitzen per fer les comunicacions i les notificacions electròniques, en el nostre cas hem comentat l'Enotum, doncs han de garantir tant la data i hora d'enviament de posada a disposició, en el cas de l'Enotum, de posada a disposició i d'accés pels interessats de les notificacions electròniques. Caldrà veure també dintre del procediment i caldrà regular-ho també en els plecs què es vehicula a través de notificació electrònica i què es vehicula a través de comunicació electrònica, que com sabeu són qüestions diferents. L'Enotum, que està integrat amb la plataforma CBS de contractació pública, també ens dona la garantia d'integritat d'aquella notificació, del contingut de la comunicació, de la notificació que ens tramet i la identitat del remitent, lògicament. La disposició addicional, aquesta mateixa disposició addicional 16a de la llei també estableix que remet, pel que fa a l'àmbit estatal, remet a una ordre ministerial per establir quin és el nivell de signatura electrònica que s'exigirà en els procediments de contractació pública. En aquest punt, a Catalunya, tant pel que és Generalitat com també entitats locals i, lògicament, sectors públics vinculats amb dues, el Decret Llei 3/2016 ja va establir que en l'àmbit en els procediments de contractació pública i concretament en l'enviament i la recepció d'ofertes per mitjans electrònics,
l'assignatura requerida, l'assignatura suficient, era l'avançada basada en un certificat qualificat o reconegut. Després també l'Araceli comentarà quines són algunes d'elles o les principals o les més habituals signatures que compleixen, que són d'aquest nivell, per diguem, la més coneguda o la més a l'abast de tothom, el DNI electrònic, i però d'altres, que després l'Araceli les comentarà. Aquesta mateixa també disposició addicional estableix una primera alerta que també conté ara l'encara vigent disposició addicional setzena del text refós de la llei de contractes, que és aquesta al·lusió a que les referències que conté la llei a documents escrits no obstant la presentació per documents electrònics. És una salvedat que en el text refós vigent encara doncs, no tenia encara massa sentit, però realment amb la nova llei, tal com s'ha configurat, com us deia, que tota la llei sembla estar parlant de paper fins que no arribes a la quinzena, no te n'adones que està parlant de documents electrònics, doncs potser té més sentit ara, s'entén més doncs, aquesta alerta, que en tot cas no deixa de ser doncs, bueno, lògicament un aclariment potser sobrer, no? Potser no necessari ara mateix. Aquesta disposició també conté, com també ho feia, ho fa encara, la que tenim vigent, la possibilitat de presentar les ofertes, si es fan per mitjans electrònics, en dues fases. I això, com que s'estableix com una opció de les empreses en la llei, doncs aquesta opció lògicament l'hem construït també en l'ENA sobre digital. Consisteix en fer una primera tramesa, que les empreses fan una primera tramesa del que són les empremtes digitals dels documents, les empremtes electròniques dels documents, que ho fan a través d'un document resum de les ofertes on es contenen totes aquestes empremtes electròniques. Es fa primer aquest enviament únicament amb les empremtes i en un període màxim de 24 hores posteriors es fa l'enviament del que és ja tota la documentació pròpiament dita. Això doncs, lògicament té el seu interès per les empreses i pensem que en poden fer ús, i als plecs també s'ha de fer l'explicació corresponent, doncs quan es tracti de documents molt pesants, etc., doncs que les empreses prefereixen poder enviar, perquè amb l'enviament de les empremtes digitals, diu la llei, s'entén presentada l'oferta. És el moment de presentació de l'oferta és el moment en què s'envia aquest resum amb aquestes empremtes. El posterior enviament del que són els documents, doncs, és un enviament posterior, però que l'oferta s'entén presentada, insisteixo, amb el moment de presentació d'aquest resum, que a més és el que, com després comentarà l'Araceli, té el registre d'entrada, d'acord? Una altra previsió que conté la disposició addicional setzena i que també cal tenir, ha de tenir el seu reflex en els plecs, és la possibilitat de les empreses de que presentin còpies de seguretat dels seus documents en suports físics electrònics, en USBs o en CDs. Aquestes còpies doncs, poden tenir molt valor doncs, en el cas de documents que no es puguin obrir, que estiguin malmesos, etc. Després, la llei també estableix que els formats de documents electrònics admissibles que s'admetin s'han d'indicar en l'anunci o en els plecs, per tant, una altra previsió als plecs. Aquí, després l'Araceli també comentarà, però dir-vos ja que l'eina de sobre digital admet tots els formats d'ampli ús, de documents d'ampli ús. I també diu la llei que aquests formats admissibles diu que han de permetre, s'han d'ajustar aquestes especificacions públicament disponibles per tothom, de manera que permetin la plena accessibilitat no només a l'òrgan de contractació d'aquells documents, sinó a altres possibles intervinents en fases posteriors de les contractacions, com poden ser els òrgans de fiscalització i control, els òrgans jurisdiccionals, etc., doncs que aquests formats permetin l'accés de totes aquestes persones durant tot el temps que aquests documents s'han de conservar, d'acord?
Per tant, estem parlant dels, com a mínim, els terminis de recursos, no només dels recursos ordinaris, sinó també de l'extraordinari. La llei també estableix la possibilitat de que exigim en els, a través dels plecs que les empreses que participen en les licitacions en què es permet o s'exigeix en aquest cas la presentació electrònica d'ofertes, s'exigeixi que les empreses estiguin inscrites en un registre electrònic, en el RELI en el cas de la Generalitat o en el ROLECE en el cas estatal. D'altra banda, la disposició addicional 17a, aquesta ja referida específicament a les eines i els dispositius de recepció electrònica d'ofertes, hem vist primer diguem, obligacions o normes d'ús de mitjans electrònics, una segona pel que era la comunicació, inclosa també la tramesa d'ofertes, i aquesta específica ja per les eines i dispositius de recepció electrònica de documents, no només el que és estrictament l'oferta, sinó altra documentació que ens hagin d'aportar les empreses. Veurem també després, quan expliquem l'eina, doncs, en fase d'esmenes, per exemple, o a aquella empresa que hagi resultat proposada adjudicatària, la documentació que ens hagi d'aportar. Doncs, tota aquesta recepció de documentació també es fa a través de l'eina sobre digital i també ha de complir, lògicament, tots els requeriments que estableix la llei, que són específicament per a l'eina, doncs, que es pugui determinar la data i hora exactes de recepció de la documentació. Parlàvem abans de la data i hora de les notificacions electròniques, aquí parlem del que és ja la presentació d'ofertes. Això es garanteix amb la integració que té l'eina sobre digital amb el registre corporatiu, el CERCAT, en el cas de la Generalitat. Aquest resum que us comentava abans que es genera de l'oferta amb totes les empremtes digitals de tots els documents té un registre d'entrada. També ha de poder garantir que ningú tingui accés a les ofertes, lògicament, fins que s'ha finalitzat el termini de presentació i fins que no ha arribat la data i hora que nosaltres mateixos haurem configurat d'obertura d'aquells documents. Com us deia abans, doncs això es garanteix tant a través del xifrat, diguem, el no accés o la confidencialitat de l'oferta a través del xifrat dels documents i el no accés al contingut fins que s'arriba a la data i hora, doncs, a través d'aquesta caixa forta que comentava que no és, que és on queden custodiades les ofertes fins que arriba la data. L'eina o dispositiu de recepció d'ofertes, en aquest cas l'eina sobre digital, ha de també garantir que només les persones autoritzades puguin fixar o modificar dates d'obertura, accedir a la totalitat o a una part de dades i documents, donar accés a dades i documents després de la data d'obertura i tenir accés també a dades i documents rebuts. Tots aquests requeriments o totes aquestes limitacions ens ho dona, en el cas de l'eina sobre digital, el fet de que sigui una eina integrada amb la plataforma de serveis de contractació. En la plataforma, la persona usuària que té rol d'administradora doncs és la que determina donar permisos per quines són les persones que han de poder tenir accessos, etc. Addicionalment, a la pròpia configuració de la mesa, que seran les persones que nosaltres haurem indicat quan configurem el sobre i que seran, lògicament, també les persones de la mesa, persones a les que es permetrà doncs, aquest accés a la documentació. I l'altre requeriment, diguem, o l'altra garantia que han de donar aquestes eines de presentació electrònica d'ofertes que dona el sobre digital, doncs és també que en cas de el que comentàvem abans també, que en cas de que s'infringeixin totes les prohibicions d'accés que garanteixen doncs el que comentàvem la confidencialitat, etc, durant tot el procediment, doncs que aquests intents quedin degudament diguem registrat, que aquestes tentatives siguin perceptibles i queden registrades. Llavors, un cop vist el que són aquestes tres disposicions addicionals, la 15a, la 16a i la 17a, que ens estableixen totes aquestes obligacions,
Des de, bueno, faig un incís. Primer, sabeu que molts de vosaltres ja sabeu, perquè ens els esteu demanant, que des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva es fan unes guies per a redactar plecs, en les quals estem treballant i previsiblement les penjarem doncs, aquesta setmana, millor a la primera meitat que no pas a la segona, però ja veurem quin dia arribem. I en aquestes guies, doncs, addicionalment a actualitzar-les a la nova llei, lògicament, doncs hem també intentat recollir tots aquests aspectes de l'ús de l'eina sobre digital, no únicament les obligacions específiques que la llei ens imposa, lògicament que hi són, sinó també possibles qüestions que pugui suscitar l'ús del sobre digital, doncs, que han de tenir el seu reflexe en el plec per veure tant indicacions a les pròpies empreses perquè sàpiguen com actuar o prendre les cauteles o les oportunes en funció del moment que s'està parlant, com per als propis òrgans de contractació, doncs, també tenir clar situacions que es produeixin, doncs, tots sabem que amb uns bons plecs, amb totes les situacions cobertes, ajuden després moltíssim a l'hora d'executar un contracte i a l'hora de solucionar eventuals incidències que es puguin donar. Per tant, aquestes indicacions que creiem que no poden deixar d'estar en els plecs, algunes ja les hem comentat, com l'obligació de que indiqueu que aquest document d'especificacions tècniques requerides per presentar les ofertes, que les empreses sàpiguen que el tenen a disposició a la plataforma, això no podeu deixar de dir-ho en els plecs. També els formats admissibles de documents que comentàvem, doncs, si voleu un office o etcètera, tenir en compte també que han de ser d'ampli ús, han de complir els requisits que hem vist abans. Una previsió important, que la persona que signi el DEUC, sabeu que ara pràcticament tots els procediments necessàriament les empreses hauran de presentar el DEUC. L'eina de sobre està configurada de manera que únicament és absolutament imprescindible la signatura del resum que us comentava abans, que és el que implica, diguem, l'oferta, perquè té les empremtes de tots els altres documents, i d'alguna manera s'entén, hem entès, hem configurat l'eina entenent que la signatura d'aquest resum és com la signatura de l'embolcall de tota l'oferta, de tot el que el propi resum conté, i per tant amb una única signatura, com a mesura també de simplificació per a les empreses, amb una única signatura signen tota l'oferta. Però això no obsta que si la llei obliga que el DEUC ha d'anar signat, doncs addicionalment a l'embolcall el DEUC haurà d'anar signat. I aquest DEUC, diu l'article, si no recordo malament, el 140 de l'article de les proposicions, diu que l'ha de signar una persona que sigui lògicament apoderada, que pugui representar l'empresa, que la pugui representar tant en la signatura del DEUC com en la presentació de l'oferta. Per tant, cal entendre que o bé la mateixa persona signa el DEUC i l'oferta, o bé el DEUC el signen diverses persones, diversos representants, que sabeu que el DEUC admet diverses signatures, i l'oferta la firma necessàriament un dels representants que ha signat el DEUC. Això són coses que també els hem d'alertar les empreses en els plecs. L'opció de l'esmena de signatures també hi és. Sabeu que és una de les coses esmenables de les ofertes, però indicant-ho clarament en el plec, doncs, facilites que les empreses ho facin bé. El que comentava també abans, l'advertència front a virus, la importància cabdal que té que totes les empreses tinguin molt clar que els documents els han de lliures de virus, i per tant la necessitat de que hi passin per un antivirus tots els documents, amb conseqüències doncs que poden arribar fins i tot o podrien arribar fins i tot a l'exclusió en el cas de que ens arribés una oferta, podrien arribar, això sempre serà després a criteri de l'òrgan de contractació, però el que sí que m'agradaria que quedés molt clar és que si un document té virus, en els ordinadors de la Generalitat no es poden obrir, o sigui, són inaccessibles, és com si en el món paper ens haguessin presentat una oferta tacada amb tinta que no es pot llegir o un sobre que no es pot obrir, o d'acord? Per tant, després, com us deia, en funció de quin, en el seu cas, esperem
que no passi gaire sovint, però en funció de quin és el document que està infectat, doncs les conseqüències lògicament seran unes o unes altres. Si únicament és un document sobre un criteri que té una determinada puntuació i no el pots obrir, doncs en aquell criteri potser no li poses puntuació, però és una empresa que podrà continuar la licitació. El que passa és que si és un document o més un document o és un document cabdal per l'oferta sense el qual no sé, una part de l'oferta que si no el pots obrir no et permet, per exemple, confirmar que compres les prescripcions tècniques, per dir alguna cosa, doncs en aquests casos caldrà veure. Per tant, molt important a totes aquestes advertències en els plecs. L'advertència de la necessitat de passar els antivirus i l'advertència de possibles conseqüències en casos de que acabin arribant ofertes infectades. També interessant, això és la llei ho planteja com a optatiu, la possibilitat de que presentin aquestes còpies que us deia de seguretat en suport físic electrònic, però malgrat no ser obligatori, creiem que també és idoni que es posi en tots els plecs i que es permetin sempre aquestes còpies de seguretat. I després també diu la llei que els nivells de seguretat exigits pels mitjans de comunicació electrònics, que han de ser els que s'han també d'indicar en els plecs i que han de ser proporcionals a allò que es vol, d'alguna manera, allò que s'està tractant. Aquí hem de pensar, per exemple, doncs, si en els documents van xifrats o no. Jo he parlat de que les ofertes van xifrades, però van xifrats els documents que són pròpiament oferta, el que seria sobre A, el 10, per exemple, no va xifrat. Per tant, aquests tipus aquests diferents nivells de seguretat que s'estableixen als documents en funció de si parlem de quin tipus de document estem parlant. També si fem una notificació, una comunicació, si la fem, sempre la farem a través de l'Enotum, però si la fem a través del mòdul de notificació o amb una comunicació simplement ja tenim suficient en funció de si, per exemple, estem notificant l'adjudicació o simplement estem comunicant que ens han de portar determinada justificació, etc. Tots aquests nivells han de quedar garantits. Aprofito també per fer una alerta que en relació amb el tema de les còpies de seguretat, dir-vos també que la garantia de que aquella còpia de seguretat que us han aportat en un suport físic electrònic, amb un USB, amb un CD, clar, cal garantir que aquella còpia de seguretat és exactament el mateix document que us han presentat a través de l'eina. Llavors, aquesta absoluta coincidència es garanteix a través del que deia abans de les empremtes digitals dels documents. Llavors, és molt important també establir en els plecs la necessitat de que aquests documents no siguin alterats, que les empreses no els modifiquin. I amb això tenir en compte també que encara que, per exemple, no toquin ni una coma del document, que no alterin en res el seu contingut, únicament fer un desà, doncs ja pot implicar que canviï aquella empremta. Fem un desà com i fem una còpia d'aquell document, ja no tindrà la mateixa empremta que el document digital. Per tant, a les empreses, deixar molt clar l'explicació en el plec de que els documents que presenten a través de l'eina sobre digital els mantinguin absolutament inalterables. Una altra previsió en el plec interessant també de posar-los el que comentava, l'explicació d'aquesta possibilitat que tenen de trametre les ofertes en dues fases. El que acabo de comentar, la importància de no alterar els fitxers per garantir que les empremtes són les mateixes i garantir, per tant, la integritat d'aquell document que no ha estat manipulat un cop presentat. La importància també de les empreses, de que són elles les que custodien les claus de xifrat i de desxifrat de les ofertes. Això ara m'estic avançant una miqueta, després l'Araceli ho explicarà, però veureu que, com us deia, els documents que són pròpiament oferta de sobre B, sobre C, van xifrats i són les empreses les que els xifren amb una clau i són elles les que custodien aquestes claus. I aquestes claus vosaltres després els haureu de requerir per poder desxifrar.
Llavors, absolutament importantíssim que aquestes claus doncs, les empreses les tinguin, que les custodien bé, que no les perdin, perquè també nosaltres sense les claus de desxifrat no podrem desxifrar els documents. El fet de que siguin elles les que custodien les claus s'ha configurat també com una eina més de seguretat per a les empreses, que són elles les que tenen les claus i en cap moment l'administració les arriba a tenir, però bueno, té aquest petit perill que també l'eina, després us explicarà l'Araceli, l'eina hem establert un parell de mitjans o de mesures de seguretat per garantir que no les perdin, però bueno, que en tot cas una alerta al respecte en els plecs també considerem que és interessant i que és necessària. Una qüestió important, també es comentava en la presentació la importància que ha pres o que pren amb la nova llei encara més el perfil del contractant, que és el que determina la publicació en el perfil, és ara la que determinarà l'inici dels còmputs, etc. La importància de que en els plecs poseu l'adreça, el vostre perfil, que no poseu l'adreça genèrica de la plataforma, que hem vist alguna vegada alguns anuncis que posen perfil de contractant i posen l'adreça genèrica. Clar, les empreses després, dintre de la plataforma, dintre del front, han de buscar el vostre perfil. Llavors, importància, per tant, de posar el vostre perfil, la URL, l'enllaç al vostre perfil directament. I també dir-vos que teniu l'opció, perquè no surti tot l'enllaç llarguíssim de la URL del vostre perfil, que hi ha una opció de configurar el que s'anomena una adreça curta posant el vostre acrònim al final de l'adreça plataforma de contractes del sector públic o .gencat.cat/ doncs X o CCS, el que sigui. I aquest acrònim, després si de cas l'Araceli, bueno, heu d'anar a les dades bàsiques de perfil de contractant i allà el podeu configurar. Perquè després, en el perfil d'administrador. En el perfil d'administrador accediu i podeu definir aquest acrònim. Exacte. Important també, si ara hem de posar sempre aquesta adreça, que tothom, ara hi ha òrgans de contractació que el tenen definit i hi ha molts altres que no. Important definir-lo perquè, bueno, doncs això, perquè és una adreça que anireu d'anar facilitant en diversos documents. Una altra previsió important, veureu ara quan us expliquem estrictament l'eina, que el primer pas de tots de l'eina és les empreses omplen un formulari per inscriure's. I en aquest formulari ens indiquen unes adreces de correu electrònic. Considerem bastant interessant que aquestes adreces que ens donin en aquest moment, en aquest formulari, que únicament són efectes d'intercanvi de... Bueno, l'enllaç per activar la seva oferta s'envia en aquesta primera adreça que ens posen. És una adreça com de contacte, però de l'eina en si, d'acord? O sigui, quan s'activa l'oferta, doncs l'activació de l'oferta s'enviarà aquell enllaç. Les altres avisos que es volen enviar s'enviaran aquelles adreces de correu electrònic. I després tenim unes altres adreces de correu electrònic que les empreses ens han de facilitar, que són les que ens posaran en el DEUC i seran aquelles adreces on nosaltres enviarem els avisos de que tenen notificacions electròniques a la seva disposició a través de l'Enotum. Sabeu que l'Enotum funciona posant a disposició la notificació o la comunicació i enviant un avís al destinatari o a través de correu electrònic o a través de telèfon mòbil, a través de SMS, dient que la tenen a la seva disposició. Doncs important també per evitar possibles problemes i possibles correus electrònics que es perdin o que no s'arribin a accedir, etc. Primer, que posin diversos, perquè així les alertes arriben a diversos, no d'una única persona que, per exemple, pot marxar de l'empresa o que una bústia genèrica que pot no obrir ningú, per dir alguna cosa. Per tant, que posin diversos i que és interessant que siguin coincidents també els que posen el DEU amb els que posen aquest formulari. No és obligatori perquè un té rellevància jurídica, l'altre no tant, és més d'usabilitat, però bueno, que és, si ho posem en el plec, que és interessant, i les empreses posen els mateixos, pensem que simplificarà bastant la feina. I també important,
dir-vos que tot el material de suport a les empreses, que després també comentarà l'Araceli, que hi ha disponible ara a la web de la Junta i quan entri en vigor la llei a la pròpia plataforma, creiem interessant que en els propis plecs avisem a les empreses que tenen aquests materials de suport, que tenen vídeos, que tenen un manual, que tenen fax, on poder també elles familiaritzar-se amb l'ús de l'eina. En aquests materials de suport, a més, s'incloien els que us comentava abans, les especificacions tècniques necessàries per presentar ofertes, que aquestes sí que obligatòriament els hem de dir on està. Per tant, com que està tot junt i creiem també interessant que sàpiguen on tenen tots els materials de suport, doncs pensem que és una bona previsió a incloure en el plec. Per tant, com ja s'ha comentat en la part introductòria de la sessió, doncs, des de la Junta Consultiva, juntament o des de l'àrea TIC, juntament amb la Junta Consultiva, doncs, s'ha elaborat aquesta eina, que lògicament compleix tots els requisits, que és una solució ensobrada de licitació electrònica, que s'afegeix a la presentació telemàtica d'ofertes que sabeu que ja tenim disponible també des de fa temps, per tots aquells procediments que no requereixen doncs, una solució amb sobres, procediments més simplificats que van sense sobre. I l'eina de sobre digital, doncs, un cop construïda l'any passat i passat el pilotatge que ara us comentaré, doncs, bueno, es va aprovar també un dels tràmits més, l'aprovació de l'aplicació informàtica per aquesta ordre que també comentava abans la directora. Us volíem també donar dues pinzellades de com va funcionar el pilotatge de l'eina, també perquè bueno, sapigueu quin és el procés que ha passat aquesta eina i quina validació i quin rodatge porta. Es va fer aquest pilotatge que va començar el març de 2017 i va acabar l'octubre, que tenia aquests objectius. En primer lloc, lògicament, validar que l'eina funcionés, detectar eventuals millores, tant en d'usabilitat com millores tècniques, etc., que després veurem que efectivament es van suscitar i es van implementar, i definir doncs, tant l'estratègia de desplegament, de com començàveu tots a fer ús d'aquesta eina, com l'estratègia de comunicació, el pla de formació, el model de suport, que també l'explicarà després l'Araceli, i la definició del model de costos de l'eina. En aquest pilot, bueno, com ha comentat també la directora abans, vam agafar un perfil heterogeni de compradors públics. Estaven doncs, primer la nostra central entre cometes de compres, la CCS, l'ICS, Infracat, com ja he comentat, de l'àmbit local la Diputació de Barcelona. Veieu que són grans compradors i bueno, amb perfils bastant heterogenis, el CETITI, el Consorci AOC. Llavors, el pilot es va fer, com us deia, de març a octubre i es va fer amb expedients reals, van ser licitacions de contractes reals que, en els quals es va establir en el plec la doble possibilitat, com que encara no hi havia l'obligació de presentació de les ofertes per mitjans electrònics, doncs es va establir la doble possibilitat. D'aquesta manera, també addicionalment a veure com funcionava l'eina i tal, doncs veiem també l'interès o l'atreviment de les empreses en participar utilitzant mitjans electrònics. Veiem que bueno, el resultat va ser també bastant heterogènic. Hi ha una licitació de la Comissió Central de Subministraments va arribar perquè pràcticament el 100% de les empreses van decidir participar en sobre digital, alguna altra que no va tenir cap participació i alguna altra participació meitat i meitat. En general, la participació, veiem, els percentatges, va ser una participació alta, tenint en compte que era una eina que estava en fase de pilotatge i que les empreses tenien l'opció de continuar presentant les seves ofertes com sempre ho havien fet. Per tant, bueno, es van fer aquests 8 expedients. D'aquests 8 expedients van ser 6 les licitacions en què es van presentar ofertes amb sobre digital i en aquestes 6 licitacions 51 ofertes es van presentar amb sobre digital.
en aquesta fase de pilotatge es va fer formació tant als òrgans de contractació com es van fer sessions, diguem, semblants a aquesta, potser a la part no tan jurídica, però l'eina, tant a òrgans de contractació com a empreses. Es va donar també suport, lògicament, més personalitzat, estava més a sobre, i el material de suport per a les empreses i també pels òrgans de contractació, que també veurem que és ara en el que volem basar tot l'aprenentatge de l'eina i tot l'ús de l'eina. Ara comentarem. Important també que quan vam acabar aquesta fase de pilotatge vam enviar unes enquestes de satisfacció, que són les conclusions una mica que ara també comentarem, les principals. I bueno, que al final el pilotatge el que ens va permetre és extreure aquestes conclusions, que ens van permetre implementar alguna millora en la pròpia eina i ens va també permetre conèixer i arribar a la conclusió general de que l'eina estava preparada per ser posada a disposició de tothom. Una primera conclusió molt important pel que fa estrictament al que era l'ús de l'eina és aquesta, que les empreses van percebre l'eina de fàcil ús, com una eina fàcil d'utilitzar, que fins i tot van presentar ofertes electròniques a empreses que no havien vingut a les formacions que nosaltres havíem donat, únicament utilitzant els materials de learning que posàvem a la seva disposició. I bueno, després les preguntes i les consultes que vàrem rebre, que van ser poques les preguntes, els dubtes que va generar l'ús de l'eina. Per tant, podem concloure que aquella obligació que comentàvem abans de que es tractés d'un sistema de fàcil ús, que quedava, diguem, validada aquest requeriment. Una altra conclusió que vàrem extreure del pilot va ser, ja de caire potser més tècnic, vam constatar que calien fer determinades millores d'usabilitat en l'eina i les vam implementar en una segona fase de la pròpia eina, qüestions de que si aquest botó és més visible, de si quan tanques l'oferta, coses d'usabilitat de l'eina, que lògicament a l'hora d'utilitzar-la sorgeixen coses que un no pensa sobre la teoria, es van posar de manifest en el pilot i es van implementar per millorar l'eina. I una altra també conclusió que a la que vàrem arribar era la conveniència de separar, aquesta sí que és absolutament ja tècnica, de separar les infraestructures tècniques de plataforma i de sobre, que en un inici, quan vam iniciar el pilot, estaven juntes i es va veure que per una qüestió de rendiment que era més idoni separar-les, i aquesta separació tècnica per garantir aquesta correcta prestació del servei també es va donar. Del pilot també vàrem extreure gran part de les conseqüències jurídiques que avui us he intentat resumir i de qüestions importants que creiem que cal incloure en els plecs, i vàrem constatar el que ja dèiem, que les empreses van tenir una percepció molt positiva de l'eina, que la van trobar de fàcil ús, que sobretot, molt important també, vàrem percebre com principals avantatges de l'eina, addicionalment a la reducció de costos, que ja sabem que els mitjans electrònics sempre suposen una reducció de recursos, de costos, que la van trobar com a punt fort que garantia també la confidencialitat, que era una garantia addicional, garanties de seguretat, de confidencialitat, etcètera, amb l'ús dels mitjans electrònics. Addicionalment també a l'estalvi de temps a l'hora de preparar, sempre que ens estalviem fotocòpies, papers, presentacions presencials, etcètera, lògicament les tramitacions són més senzilles. Llavors, pel que fa ja al desplegament de l'eina, la Comissió Central de Subministraments n'està fent ús ja. Ara no recordo si ho he dit al principi de la sessió, dintre de les dates que teníem d'obligatorietat d'ús de mitjans electrònics, les centrals de compres tenien l'obligació més avançada que els òrgans de contractació. Si no recordo malament, era octubre 2017. Elles ja tenien l'obligació d'exigir la presentació d'ofertes a mitjans electrònics. Aquí que la CCS fos un dels més interessats en participar en el pilot i que ja n'estigui fent ús en posterioritat a la finalització del pilotatge.
Els altres, les altres entitats que van participar en el pilotatge també han continuat fent ús, majoritàriament Infracat ha sigut potser la que més ús n'està fent, i la resta d'entitats de la Generalitat que ja podeu fer ús, perquè ja un cop finalitzat el pilotatge l'eina ja estava disponible per tothom, doncs podeu fer-ne ús i heu de fer-ne ús a partir del divendres vinent, amb la prèvia sol·licitud d'activació de l'eina, de la possibilitat d'exigir la presentació d'ofertes, que cal adreçar amb un correu electrònic. Després, tots aquests requeriments, tant d'on teniu disponible la informació com de les adreces de correu electrònic on heu de sol·licitar l'activació de l'eina, etc. Tot això ho teniu disponible a la part final de la presentació com a annexos, i després també l'Araceli ho comentarà. I pel que fa a les entitats locals i els ajuntaments, municipis, el sector públic, doncs s'han d'adreçar al Consorci AOC, que és qui porta el tema en l'àmbit local. També hem posat com a eina, creiem que potser temporal ara a l'inici, un calendari compartit on les entitats que estan fent ús ja de l'eina publiquen les dates de finalització de termini de presentació d'ofertes i d'obertures, les dates diguem que poden ser més crítiques en l'ús del sobre, doncs les publiquen en aquest calendari, que d'alguna manera a nosaltres ens permet fer un seguiment de l'ús que s'està fent i també adaptar i garantir doncs, un correcte manteniment i diguem que l'equip de suport doncs, estigui degudament dimensionat en funció de l'ús del sobre digital que es vagi fent. Per tant, quan sol·liciteu l'activació de l'eina i si comenceu a fer-ne ús, doncs, us animem a utilitzar aquest calendari de moment que és el que ens permet doncs, fer aquest seguiment. Pel que fa també al pla de desplegament, però focalitzat ja en el que seria la formació de l'eina, únicament dir-vos el que ja us he avançat, que el coneixement de l'eina fonamentalment volem que es basi en materials d'autoaprenentatge. Bàsicament o com a peça principal els vídeos, els e-learnings, que després en la segona part, a part de l'explicació de les explicacions de l'Araceli, també posarem uns trossos d'aquests vídeos perquè els veieu. Doncs, volem que sigui, creiem que necessàriament ha de ser així, el fonament, diguem, el principal material en què es basi doncs, la formació sobre aquesta eina. Pel que fa a òrgans de contractació, addicionalment aquests materials d'autoaprenentatge que els teniu disponibles a la plataforma de serveis de contractació pública, després també l'Araceli donarà les dades més específiques, també estem fent alguna sessió presencial com aquesta, que és la segona. També, important, estem fent uns tallers pràctics, es començaran a fer el primer, em sembla que és, no sé si és no tinc les dates aquí, però em sembla que el primer taller és la setmana vinent o l'altra. Són uns tallers pràctics, com us deia, que tenen dues parts diferenciades. Una primera en la que vosaltres feu els exercicis amb les licitacions de prova que se us indiquen, que està la informació disponible a la web de la Junta, i un cop feta aquesta tasca prèvia per part vostra d'intentar configurar una licitació, d'intentar fer d'empresa també, de després fer de mesa i obrir els sobres, doncs, un cop fet dic aquests exercicis, la segona part del taller ja és presencial i ja és una sessió que fareu amb els propis desenvolupadors de l'eina, amb l'empresa desenvolupadora de l'eina, on us resoldran tots els dubtes que us hagin sorgit amb aquesta fase de preparació interna vostra. Per aquesta fase de preparació, doncs, lògicament, us heu de basar en els materials d'autoaprenentatge que teniu a la vostra disposició. D'acord? I pel que fa a les empreses, addicionalment a aquests materials també d'autoaprenentatge que us deia, manual, vídeo de learning, preguntes freqüents i tutorial per signar PDFs amb signatura electrònica, etc. Addicionalment a aquests materials, doncs, també considerem que els òrgans de contractació que feu
bé consultes preliminars de mercat, que en principi se n'han de començar a fer més habitualment ara amb la nova llei, o altre tipus de jornades o de presentacions de les licitacions que pugueu fer, que se n'estan fent, doncs que aprofiteu aquestes mateixes jornades o sessions per introduir una part d'explicació de l'eina, o també amb el propi coneixement que vosaltres tingueu basat en aquests materials, bueno, que fóssiu, diguem, que feu vosaltres mateixos de formadors, entre cometes, dels òrgans de contractació, com a mínim de presentadors de l'eina en aquestes sessions que eventualment feu. I també les empreses, doncs, tenen a la seva disposició les licitacions de prova plataforma, perquè ja entrin també i vagin. Ja hi ha empreses que estan fent proves bueno, per configurar les seves ofertes. I aquestes licitacions de prova, lògicament, estan disponibles també a plataforma. A la plataforma el que farem serà, ja ho trobareu, a la part esquerra del front de la plataforma, afegim un apartat que es diu licitació electrònica, si no recordo malament, i allà hi haurà tot el material disponible per a les empreses i les licitacions de proves entre elles. Després, l'entorn de proves de preproducció, lògicament, a la plataforma, doncs el teniu a preproducció. I fins aquí bueno, arriba el que és la part així més de presentació, més jurídica i més teòrica de l'eina. Com us deia, ara doncs, arribarà ja la part de veure i de conèixer l'eina. Són les 10:50, fem la pausa ara, i m'havien comentat que hem de fer mitja hora i que hem de ser bastant puntuals perquè, com que ens segueixen amb streaming, etc., doncs estiguem tots. Per tant, quedem, si us sembla, a les 11:20 aquí una altra vegada per reprendre la sessió. Molt bé, gràcies.